Consellera de Cultura, alcalde de Lleida, president de la Diputació de Lleida, autoritats, familiars, amics i, esclar, naturalment, senyor Josep Vallverdú, molt bon dia a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte d'obertura de l'any Josep Vallverdú que tinc l'honor de presentar. Donem la benvinguda també als participants en la conversa que tindrà lloc durant l'acte i que avui acompanyen l'homenatjat a l'escenari: Gemma Rigau, Teresa Cabré, Joan Beny i Albert Turull. El 9 de juliol de 1923, enguany farà 100 anys, al número 40 del carrer del Carme, d'aquí, de Lleida, naixia Josep Vallverdú i Aixalà. En aquest carrer, Josep Vallverdú hi va viure només 2 anys i mig, fins que va néixer la seva germana. Jo soc home de moltes residències, escriu, 13 o 14 al llarg de la vida. A mi i a la meva família més immediata els corrents i els contracorrents de la vida ens van dur a residir a llocs diferents. I allà on ha viscut, Josep Vallverdú hi ha arrelat, ha donat i ha rebut. De Lleida n'és fill predilecte. Així mateix, Sant Martí de Maldà, les Borges Blanques, l'Espluga de Francolí i Balaguer l'han reconegut com a fill adoptiu. Més de 250 títols entre ficcions per infants i joves, traduccions, llibres personals, poesia, a més de milers d'articles literaris i d'opinió, Josep Vallverdú, d'expressió segura, equilibrat, d'una pulcritud lèxica i sintàctica que frega la perfecció, té en l'acidesa del seu escepticisme i la refinada ironia del seu humor el contrapunt crític ideal en el conjunt de la seva obra. De voler ser el testimoni d'una aventura personal, sí, però també col·lectiva, el país. Seguint les paraules de la professora Maria Pujol Valls, qui situa l'autor i la seva obra entre l'activisme cultural i el talent literari, Josep Vallverdú ha estat guanyador de premis literaris, és doctor honoris causa per la Universitat de Lleida, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i Medalla d'Or del Govern de la Generalitat. Al llarg del 2023, el Govern amb el país en vol celebrar el seu centenari. Si li preguntem a Vallverdú què l'ha mogut a escriure tant, ell ens deixa escrit: no és la necessitat física ni les pressions externes el que t'impulsa a escriure, sinó un rau-rau inexplicable. L'inici oficial de la commemoració que té lloc avui comptarà amb els parlaments institucionals de l'alcalde de Lleida, el president de la Diputació, de la directora de la Institució de les Lletres Catalanes i la intervenció de la comissària de l'any. Després dels parlaments podrem veure un fragment audiovisual inèdit sobre Vallverdú que anirà seguit d'una conversa amb l'autor i d'una lectura de fragments de la seva obra amb acompanyament musical. Per començar, doncs, amb els parlaments institucionals, demanem la presència a l'escenari de la senyora Izaskun Arretxe, del senyor Miquel Pueyo i del senyor Joan Talarn. Endavant. Comencem, doncs, l'acte d'inici oficial de l'any Vallverdú. Cedim la paraula en primer lloc al paer en cap de la ciutat, el senyor Miquel Pueyo, perquè, a més d'acollir-nos en aquest auditori municipal, es dona la feliç circumstància que el senyor Miquel Pueyo, en l'àmbit personal, té una relació propera amb Josep Vallverdú. Ell és qui el nomena fill predilecte de la ciutat i qui li posa el retrat a la sala de lleidatans il·lustres del Palau de la Paeria. Endavant. Molt bon dia, honorable consellera de Cultura, honorable consellera d'Acció Exterior i Unió Europea, regidors, regidores, benvolgut Josep Vallverdú, president de la Diputació de Lleida, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, subdelegat del Govern a Lleida, comissària Carme Vidal, delegada del Govern a Lleida, doctora Cabré, presidenta de l'IEC, doctora Gemma Rigau, doctor Joan Beny, senyores i senyors.
Us dono la benvinguda, en primer lloc, als i les que heu vingut de fora, els qui sou d'aquí. Gràcies, moltes gràcies per ser-hi, perquè avui és un dia molt important per a tots i totes nosaltres. Si tornés a néixer, voldria que fos a Lleida. Aquesta frase és de Josep Vallverdú. És una contundent declaració d'identitat, és una reivindicació de pertinença, és una declaració oberta i sincera i profunda d'amor a la terra i d'amor a les arrels. I ell, el gran amic, Josep Vallverdú, enguany farà 100 anys que va néixer molt a prop d'on som ara, concretament al carrer del Carme, i gairebé un segle després tornem al lloc on tot va començar un 9 de juliol de 1923. Que sigui justament la ciutat nadiua del nostre escriptor més veterà i més prolífic, el testimoni excepcional dels moments històrics de tot un segle, el lloc triat per fer aquest acte institucional d'obertura de l'any Josep Vallverdú, té tot el sentit del món, no podia ser d'una altra manera. Ell, fill predilecte de Lleida, ara és aquí amb nosaltres per celebrar plegats la feliç excepcionalitat del centenari del seu naixement i per iniciar tot un any que ha de servir per fer balanç de la seva obra ingent, de la seva aportació a la literatura catalana, a la cultura catalana i per posar en valor el seu compromís cívic, el seu compromís amb la nostra llengua i amb el nostre país i per agrair la feina constant, tenaç, diària d'aquest, en termes palanians, homenot de Ponent. Iniciem l'any Josep Vallverdú aquí i arreu, però a la nostra ciutat tenim la fortuna que cada any sigui, en certa manera, un any Vallverdú. Des de fa 40 anys, a través del Premi d'Assaig que porta el seu nom i que enguany arribarà a la 40a edició. Un premi d'assaig, gènere literari que Vallverdú reivindica com el gènere de les idees, del pensament, un gènere que ell ha conreat abastament i que considera com el gènere que dona la mesura de nivell de normalitat intel·lectual d'un país. La seva visió i missió per al país, per a la seva llengua, s'ha desplegat en tots els terrenys creatius des de la seva vocació d'escriptor. Per això ha dedicat tota una vida a crear lectors des de la infantesa a través de la literatura infantil i juvenil, en la seva faceta de traductor a maldat per posar a l'abast en la nostra pròpia llengua tot un seguit d'obres i autors estrangers, en la seva vessant d'articulista i assagista ha explicat el nostre territori i el nostre país sencer, i en la seva faceta de memorialista i en la seva darrera de poeta s'ha explicat a ell mateix. Per tot plegat, per la seva grandesa en tots els sentits, és de justícia i és necessari que li expressem la nostra immensa admiració, el respecte i l'agraïment més sincer i més profund per la seva dedicació, pels milers de pàgines escrites, per totes les novel·les, per tots els seus articles, per totes les seues traduccions, per tots els seus assaigs, per tots els seus poemes, en definitiva, per tota una vida dedicada a escriure, per tot un segle de talent. Celebrem Vallverdú, fem-ho amb entusiasme i que tot el país se senti el nostre autor com el seu autor, l'escriptor de tots. Celebrem la seva excel·lència i felicitem-nos tots plegats per ser avui aquí per començar l'any Josep Vallverdú. Josep, en nom de la ciutat, en nom de tots i totes nosaltres i de tot cor, moltes felicitats. La Diputació de Lleida, a través de l'Institut d'Estudis Llardencs, la seva institució cultural, va organitzar, ara fa 10 anys, el que van anomenar Passeig d'Aniversari Josep Vallverdú. Aquest passeig va consistir en un seguit de trobades arreu dels territoris de parla catalana que tractaven en cada lloc concret
Un vessant de Vallverdú, el de filòleg, el de traductor, l'activista cultural, l'escriptor de ficcions, l'articulista i el professor. Sentirem a continuació la intervenció del senyor Joan Talarn, president de la Diputació de Lleida i de l'Institut d'Estudis Llardencs, del qual precisament en Josep Vallverdú en va ser conseller. Quan vulgui. Conselleres, PAENCAP, autoritats, senyores, senyors i sobretot Josep, un honor immens ser present avui en aquesta estrena lleidatana de l'any dedicat a l'home, a l'obra i a l'home, i també a l'amic, Josep Vallverdú. La literatura pertany a la llengua que és escrita i això ho fa sense inscripcions territorials. I si això és cert, de la mateixa manera que a Girona es poden sentir més seu Narcís Comadira i a Tarragona, en Rovira i Virgili i l'Olga Xirinacs, a Lleida, a les terres de Lleida, sentim molt nostre en Josep Vallverdú. Josep Vallverdú és un home de geografies, de Lleida, Barcelona, Sant Feliu de Guíxols, Balaguer, on tornarà, Puiggròs, les Borges Blanques i de les Garrigues a la Conca de Barberà, a l'Espluga de Francolí. La primera estada a Balaguer, amb el Josep Maria Montull, amb Esparticó, va ser la lluita contra el franquisme, va ser aquell moment. Vallverdú allí va deixar molta petjada. Els anys de les Garrigues, a les Borges Blanques, vol dir anys de mestratge, al Col·legi Montserrat i a l'institut que porta el seu nom. Les Garrigues també vol dir la revista Terrall, amb les col·laboracions des del primer dia i fins ara. Però a Puiggròs també vol dir l'època de les traduccions, a la col·lecció de la Cua de Palla, amb Manuel de Pedrolo, i la creació imparable, sobretot, de ficció per a joves, per a la Galera. I cap a l'Espluga de Francolí. A l'Espluga hi arriba amb l'alliberament del rellotge que permet la jubilació de la docència i comença el compromís amb els articles al Francolí, també fins avui encara. I sempre, sempre Sant Martí de Maldà, l'Urgell, el paisatge de referència, és el paisatge, país, pàtria que diu Ignasi Aldomà quan parla de Josep Vallverdú i el ponent imprescindible. Josep Vallverdú, en totes les seves geografies, en totes aquestes geografies hi ha relat. Ha donat molt a aquestes geografies, Vallverdú, però de totes elles, també de totes aquestes geografies, també n'ha rebut moltíssim. Fill predilecte de Lleida, ho dèiem ara fa un moment, fill adoptiu de Balaguer, de les Borges Blanques, de l'Espluga de Francolí, medalla d'or i doctor honoris causa per la Universitat de Lleida. I totes sumades, aquestes geografies el reconeixen, a més de la Creu de Sant Jordi i el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, amb la medalla d'or del govern d'aquest país. I avui, el reconeixement amb la celebració de Lleidestan del seu centenari que comença. Moltes gràcies, Josep, per la teva obra, pel teu mestratge i pel teu compromís amb la llengua i amb el país. Les commemoracions literàries d'escriptors o escriptores, com és el cas que ens ocupa, les organitza el Departament de Cultura a través de la Institució de les Lletres Catalanes. Per parlar-nos-en, té la paraula la senyora Izaskun Arretxe, directora de la Institució de les Lletres Catalanes. Moltes gràcies i molt bon dia. Conselleres, PAENCAP, president de la Diputació, autoritats, familiars, amics, amigues i sobretot Josep. És una sensació ben estranya començar la celebració de l'any Vallverdú, dels 100 anys de Josep Vallverdú, amb ell assegut aquí i en plena forma. És com si d'alguna màgica manera tornéssim a ser nens i en lloc dels llibres que vam llegir i que no tenien més cara per nosaltres que la que nosaltres posàvem a Rovelló, al Roc Drapaire, al Bernat, a l'Home dels Gats, a Saberut o a Cuavert, ara tinguéssim davant la cara del seu escriptor. I les lectures de la infantesa, i sobretot les lectures de la infantesa que ens han marcat, són fonamentals per conformar els lectors que som avui. I per això crec que fa tanta il·lusió a tanta gent l'any Vallverdú. L'altre dia a la roda de premsa va ser espectacular la quantitat de mitjans que hi havia i només cal mirar com de plena està la sala avui. Perquè ara que som grans, sabem que darrere dels llibres hi ha escriptors i la importància que tenen per a l'articulació de la nostra literatura i de la nostra identitat com a poble. I ara que som grans, sabem també
que aquell escriptor que no sabíem quina cara feia va fer molt més, i ja hagués estat suficient, que escriure literatura infantil i juvenil, que és poeta, assagista, dietarista, traductor, professor, que és un activista cultural, un defensor acèrrim de la nostra llengua, pur patrimoni viu literari, si em permet, Josep. Però no volem deixar de posar en valor la feina fonamental que ha fet en favor de la literatura infantil i juvenil en català a casa nostra. Sense els autors d'aquesta generació, sense els Carbó, el Sebastià Sorribes, els Emili Teixidor, els Oriol Vergés o ell mateix, hauria faltat una baula de la cadena imprescindible per la normalitat d'avui de la literatura catalana i no seríem, seguríssim, on som. Quin regal, doncs, per la Institució de les Lletres Catalanes, per encàrrec del Departament de Cultura, poder celebrar aquests 100 anys de Vallverdú. I què volem assolir en aquest any Vallverdú? Quins objectius ens hem marcat? La voluntat és que passat aquest any se'l conegui millor i en totes les seves dimensions i gèneres literaris, que la seva obra continuï ben viva en els catàlegs editorials, amb l'objectiu final, esclar, que se'l llegeixi i que no caigui en l'oblit de les generacions futures. I no cal ni dir-ho, però volem fer això, no només a Catalunya, sinó arreu dels territoris de parla catalana. Per això ens va fer particular il·lusió quan el mateix Josep ens va dir que per ell era molt important que aquest acte fos a Lleida, però per ell era molt important que aquest acte fos un acte nacional, en el sentit més extens de la paraula. Els comissaris són una peça absolutament fonamental per l'èxit de les commemoracions i és un plaer i un privilegi comptar amb la Carme Vidal-Huguet com a comissària de l'any Vallverdú. A finals d'agost, quan es va decretar l'any, vaig anar a veure el Josep i l'Antonieta, que ens acompanya també avui, per veure com volíem plantejar l'any. I el Josep ho va tenir claríssim. La comissària ha de ser la Carme Vidal-Huguet i vam estar al 100% d'acord. Pel seu coneixement profund de l'obra i de l'autor, del qual n'és marmessora, per la seva mirada sobre la literatura catalana i per la seva capacitat de generar activitat. És un motor, la Carme. I teixir ponts i tenir l'ambició de fer el millor any Vallverdú possible. També vull donar les gràcies des d'aquí a l'equip de la institució, al Toni Terrades, al Miquel Burgueño, a la Míriam Romeu, a l'Ester Fernández Matalí i a la resta de l'equip de la institució i de la conselleria per la feinada que han fet per arribar fins aquí, però sobretot per la feinada ingent que tenen al davant. La nostra comissària us explicarà tot seguit com volem arribar a aquests objectius, que passa per una quantitat enorme d'activitats, però sobretot passa també per treballar en col·laboració amb la Diputació de Lleida, amb la Paeria de Lleida, amb la de Balaguer i amb tants altres pobles i ciutats on passaran coses a l'entorn de Vallverdú i que faran que l'any Vallverdú no sigui un any de la Institució de les Lletres Catalanes, ni del Departament de Cultura, ni de la Generalitat de Catalunya, ni de la Paeria o de la Diputació, sinó del país. Ens ha de desbordar, ha de ser de tothom. Fa 2 dies vam fer una sessió de reflexió del Pla Nacional del Llibre i la Lectura que estem treballant des de fa mesos amb els periodistes culturals del sector del llibre. I en Bernat Puigtovella, de Núvol, parlava, i tots hi van estar d'acord i no és fàcil, precisament de la importància, sovint poc explicada pel foment de la lectura, dels llibres que en la infantesa ens han transformat i ens han convertit en lectors. Doncs això, sense tu, Josep, hauria estat molt més difícil. I quina sort, quina enorme sort poder-t'ho agrair i poder celebrar amb tu aquests 100 anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per les seves intervencions. Continuem amb l'acte. Com bé deia la senyora Arretxe, per cada commemoració un comissari o comissària s'encarrega conjuntament amb la Institució de les Lletres Catalanes de coordinar la programació de tota l'activitat i, com s'ha explicat des de la institució, es va preguntar a Josep Vallverdú qui voldria que fos i va dir Carme Vidal-Huguet. Marmessora de Josep Vallverdú n'ha estat alumna i s'ocupa de la seva obra en tant que filòloga i editora. Carme Vidal-Huguet és cap de publicacions de l'Institut d'Estudis Llardencs i tot seguit la convido a prendre la paraula. Carme, endavant. Bon dia a tothom.
em sumo a les salutacions de les intervencions que m'han precedit. Ens salvem pels mots. Fou el llenguatge un dels meus àmbits grats ja de ben petit. Una habilitat per trobar el mot, un afany per les denominacions i, no havent encara abandonat els estudis primaris, una curiositat per les etimologies i un deler d'acudir al diccionari. Més tard, l'estudi d'idiomes. A casa, d'infant, llegia abassegadorament i això era per a mi com la plenitud en aquella infantesa i primera adolescència. I paral·lelament, sorgia en mi, és impossible d'explicar com o en quin moment, un impuls de crear literàriament. De fet, el món de la plàstica i el del lèxic convivien dins meu amb força. Avui, plenitud d'obra i vitalitat de persona es conjuminen feliçment en l'avinentesa d'aquest centenari. I aquesta feliç síntesi el fa tan especial com diferent, perquè l'amfitrió n'és actor actiu. L'any Josep Vallverdú no arrenca del no-res. Ara en fa 10, ja s'ha dit, amb motiu dels 90. Des de l'Institut d'Estudis Llardencs vam dissenyar molt vinyolianament un passeig d'aniversari pels països catalans, més la Franja, Andorra i l'Alguer, perquè volíem saber com es coneixia tot el conjunt d'obra de Josep Vallverdú. I vam constatar que no era prou degudament conegut. Aconseguir-ho és el trajecte que reprèn aquest centenari. En aquest sentit, l'objectiu de l'any és sobretot d'aprofitar aquesta commemoració per difondre en tota l'obra, perquè es mantingui viva en els catàlegs editorials, perquè els lectors se la facin seva i perquè la crítica se n'ocupi, que Josep Vallverdú no caigui en l'oblit de cara a les generacions futures. Ens cal també que l'obra l'agafin els traductors, perquè Vallverdú ha sabut lligar els seus llocs més concrets, aquests de què parlava el president Talarn, amb tots aquells altres de concebibles des del mapa d'un país del tot homologable amb la resta del món real, però també amb l'ampli univers de la imaginació i de la fantasia. I l'Institut Ramon Llull s'hi suma en ferma complicitat. Per tant, de tot aquest enguany, n'hem de saber trobar el just equilibri perquè Josep Vallverdú sigui tan justament homenatjat com prou degudament conegut i llegit en tot l'àmbit de llengua catalana. I fins on arribin les traduccions, ens cal obrir Josep Vallverdú al món. Però no només. Perquè l'obra de Vallverdú es mantingui viva en el temps, cal una cosa. Cal, sobretot, que se n'ocupi la universitat. Per aconseguir aquests objectius, l'any té una arquitectura institucional amb 3 eixos. Aquesta obertura, un acte central a Barcelona que voldríem lligar amb l'aniversari, perquè Vallverdú és de signe cranc, tal com diu el títol del poemari, i un acloent del desembre a Balaguer, posant-lo a escena i fent-ne balanç. Aquesta arquitectura, amb la complicitat de biblioteques i d'editorials, presenta una gran exposició de tot el fons bibliogràfic, que vol dir més de 250 títols, que és dipositat a la Biblioteca de la Universitat de Lleida. Geografies Vallverdú i en itinerància Lleida, Barcelona, Girona, Tarragona i Terres de l'Ebre. L'exposició farà el passeig del centenari per anar presentant els diferents Vallverdú a través de la seva obra. D'una obra que arrenca amb la narrativa juvenil a partir dels primers 60, quan l'edició de llibres per a joves inicia el camí cap a una certa normalitat, intentant de recuperar la pedagogia perduda de crear lectors en llengua catalana. I ajudaven, ho deia la directora de la institució, noves editorials com La Galera, i amb 2 premis Folch i Torres i un premi Joaquim Ruyra, Vallverdú esdevé ja llavors un dels escriptors vius més llegit. Paral·lelament, van prenent molta força els llibres personals i excel·leixen el gènere testimonial en tota la diversitat de registres de què se serveix per confegir-lo, aquest seu testimoniatge, des de la biografia més íntima i familiar, passant pels dietaris, la crònica de viatge, la memòria i el retrat literari, amb títols
que ja han esdevingut del tot clàssics, com Indíbil i La boira. I en aquestes diferents formes narratives que apleguen més de 70 títols, hi aboca records, hi aboca opinions, hi ha moments que és necessari que tot un poble es posi dempeus. Hi aboca confessions. Estic cansat de moltes coses, però de defensar la meva llengua no me'n cansaré mai. En aquest punt, voldria tenir-ne consciència fins al darrer moment. Hi aboca anècdotes, crítiques i interrogants i digressions. I la conrea, la digressió, tal com han fet Stern i Pla, amb elegància, amb ironia i amb una dosi d'efectivitat. En aquests seus llibres personals, Vallverdú hi deixa constància de la seva vida. I deixant constància de la seva vida, hi deixa constància de la del país. I un dels vessants que prendrà força i que pren força en aquest centenari és de la publicació de nous títols de l'autor, Imparable, i una reedició. La Galera ja mou el 8è any. Proa presentarà Mosaic de tardor, el 4è volum de memòries i tanca cicle, Vida i país. Un llibre molt interessant. 3 i 4, de València, unes memòries sobre la relació de Vallverdú amb la llengua. La llengua i jo, punyent. Pagès Editors presentarà la Biblioteca Poètica Josep Vallverdú i la poesia completa. Aquest, avui, és el seu gènere. L'Espluga de Francolí edita una selecció d'articles a la revista Francolí. Fonoll reedita Proses de Ponent. A totes aquestes novetats hi hem de sumar una jornada a l'Institut d'Estudis Catalans i a la Universitat de Lleida, a través de la càtedra Màrius Torres, amb un programa de balanç i amb nous estudis i una edició del volum d'actes. El centenari també mou Vallverdú en clubs de lectura amb l'exposició Horitzó Vallverdú i un catàleg de conferències que l'acompanya. I del tast poètic a festivals de poesia, de jornades pedagògiques a festivals de novel·la negra, i de les arts escèniques als seus versos no només musicats, sinó també editats. I al costat de Guinovar, de Brossa i de Viladot, als peus de la sargantaneta de Carles Santos, que vola alt, Vallverdú serà el catàleg de la vinya dels artistes, en aquest altre dels seus llenguatges, el de la plàstica, i en exposició també al Museu de la Noguera. De Carles Gené i Eugeni Casanova, un documental que presenta un horitzó de 100 anys. I demà arrenca a Nació un dir Vallverdú cada dia, amb un nom diferent cada dia i fins a la clausura de l'any, i en publicació consegüent. Però si hi ha un corpus bibliogràfic de referència en tot el conjunt d'obra de Vallverdú és el de les traduccions. Respecte també a la 70ena de llibres traduïts, bàsicament de l'anglès, diu: reconec la condició d'estímul que el procés inclou. Traduir és fer treballar una colla de connexions cerebrals a gran velocitat. Deixeble del doctor Jordi Rubió, amic del doctor Jordi Carbonell, amb una admiració profunda per Gaziel, seduït per Gràcia o convençut de l'exclusiva vàlua que els algueresos donen a les realitats catalanes com a comunitat cultural, Vallverdú, més enllà de fer feina de conscienciació nacional a Lleida durant el franquisme i potser pels anys d'haver viscut entre Barcelona i Sant Feliu de Guíxols, és presentat per Jordi Pujol a l'Abat Escarrer com l'home de Lleida. L'home de Lleida, quan a Barcelona es presentava qualsevol tema sobre les terres de Lleida o quan calia escriure sobre aquesta realitat, i a l'home de Lleida és a qui encarrega Lleida, problema i realitat, que no ho farà tot sol. Però tant l'escriptor com el traductor, l'articulista imparable, el conferenciant admirat, el pregoner envejat i el professor que ha deixat petjada en tots aquells que n'hem estat alumnes, emergeixen d'aquella estructura sòlida de l'home que se serveix dels recursos que té a l'abast per lluitar contra el franquisme, tant en l'àmbit cultural com en l'ideològic, però sense fer-ne mai bandera d'aquesta seva activitat resistent. Avui, en Pau amb si mateix, des del seu recer balaguerí, es dedica a la poesia. Uns versos en els quals el jo de l'autor parla ell i parla d'ell. Els mots, deia en començar.
Ens salvem pels mots. Soc escriptor per vocació, diu. Moltes persones no estan segures de tenir una vocació ben definida. La de l'escriptor, però, és de les que no ho poden afirmar, perquè malgrat moltes dificultats, errades pròpies i obstacles o silencis que li salten al camí, no defalleix i sap que almenys una part de la seva obra sobreviurà. Un cop dit això, que podria passar com una declaració de principis, convé que distingim entre dues menes d'escriptors. D'una banda, els que s'ocupen i s'endinsen tan sols en la seva tasca creadora, sense altre objectiu. De l'altra, els que paral·lelament a la creació estan amatents a les sol·licituds de la societat en el transcórrer dels dies i, si convé, si són cridats a donar testimoni de la seva humanitat, de la seva civilitat més enllà de la literatura, el donen. A mi em plauria d'entrar en aquesta segona categoria. Enemic de fusions, contingut, individualista al servei de la col·lectivitat, solitari però no gens insolidari, la seva trajectòria implacable, diu Josep Maria Eloi, el biògraf, un record emocionat avui per a ell, s'ha anat construint lluny de focs d'artifici i només dominada pel testimoni d'una fidelitat rigorosa al país. Dono gràcies relatives al cel, perquè no m'ha exornat el front amb una corona de llorer immarcessible, ni fet de mi aquell autor consagrat, inatacable, i a la crítica, perquè s'ha ocupat tan poc dels meus papers. Tot això fa estar sempre en un pla actiu, alerta, i augmenta la pròpia fluència vital. El mirall no m'acusa de res. No, no hi ha contradiccions. Aquí som i aquí serem, enfrontats a la boira que ens envolta, boira de les persones, de les relacions amb les persones, amb la tasca que fem, amb la vida i amb la mort. L'any arrenca i jo n'agraeixo la confiança de poder-lo acompanyar des d'aquest comissariat. Moltes gràcies. Ara passem de la paraula a la imatge. Eugeni Casanova i Carles Jané fa molt de temps que treballen en un documental sobre Josep Vallverdú. Aquest documental, que porta per títol Un horitzó de 100 anys, s'estrenarà el dia 20 d'abril a Balaguer en el marc de la Setmana Cultural de Sant Jordi. Tot seguit en podrem veure un fragment. Endavant. És una singularitat, perquè sí, tinc present que és un centenari, tinc present que m'ho podia estar mirant des de l'altre món, diguem-ne, perquè sembla que sigui normal o que sigui habitual o que sigui més corrent que se celebri un centenari d'una persona que ha mort. I aquest és un cas, un dels casos rars, no únic, en què el centenari és viu, encara amb les capacitats plenes, i per tant puc, en certa manera, timonejar una mica el centenari. Procuraré que no em cansin massa i, per tant, me prometo un any molt feliç. Actualment faig dibuixos, acudits dibuixats, i aleshores va molt bé. Et destrempe i després hi tornes. No començaré cap més aventura d'escriure llarga, cap més dietari o així. Potser portaré un diari, ho veurem, això. Però em sembla que escriuré articles de premsa perquè hi ha coses que et criden l'atenció i vols parlar-ne, i poemes, perquè és una mena d'expressió comprimida. Dius moltes coses en poques paraules i les has de triar molt bé. El petit pescador. Del gran canyar pel costerós Viarany baixava jo d'infant al toll del corn. Armava expertament cordill i suro i ham i espiava el zig-zag del peix incaut.
Tot era màgic, catifa de fullam, mortes branques, negroses dins l'aigua, i entre les canyes el cit diminut sotjat per la coloma. Només em deixo un dia molt tard el sotrac d'una madrilla, víctima de l'am, o el brusc grall d'una garça. Quan caducava el dia, el petit pescador pujava altre cop al món dels homes, parpellejant en el capvespre violeta, amb 2 peixets enfilats a un bri de boga. Sant Martí de Maldà és per a mi el segon univers, més viu encara que l'univers de Lleida. I ho tinc tan posat endins que no puc visitar Sant Martí sense tornar a sentir les mateixes sensacions que sentia de petit. La terra s'ha de ben sumat. I una part del meu, per dir-ho així, patriotisme, de la meva fidelitat a la terra, prové de la terra concreta, del Grumoll, d'haver conreat l'hort o d'haver sentit les olors camperoles que omplien les parets de la casa. Un dels projectes és reunir la poesia i fer la poesia completa, que diuen que mai no és completa, evidentment. Però aquí començo amb cançons de pandero. Se solia fer quan venia una persona, quan en una casa feien festa o venia un personatge de fora important, per exemple un canonge que fos parent d'ells, anaven a fer-li la gara-gara i portaven un pandero i es picava pum, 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 pum. Veïns, sortiu al terrat, que tinc notícia bona. M'he casat amb una dona que és font de felicitat. Sortiu als balcons i a plaça, que repartirem petons. Ballarem una sardana i menjarem panadons. No pot ser més lleidatà, això. Les fidelitats són fidelitats a les amistats, fidelitats al país, perquè el sents. El primer concepte que tens quan és un nen és el paisatge immediat, que és el que dibuixes. I el segon, veus que allò està poblat de gent, que és un país. I aquest país està intercomunicat, aquella gent són una societat. I aleshores això ho sublimes ja, més endavant, amb el concepte de pàtria. I per aquell país hi lluitaràs, a la teva manera. La meva manera és la fidelitat. El foc de demà. Tot esperant els fruits de la revolta i el toc assometent de la campana gran, assegut al pedrís de la memòria, desgrano la panotxa dels goigs perduts. Allò que no puguem adorar en saó, els amics fets cendra en la sobtada pira d'un vespre de derrota qualsevol. Lluitem i ens dissolem com una flama, però del nostre enravenat coratge queda clavada en terra, la terra que no enganya, una espurna diminuta i tenaç, penyora de la brasa per al foc de demà. El dia que jo mori, caurà una pluja fina, besarà les teulades i les fulles caigudes, dissoldrà covardies i estampes d'amarguesa, traçaran argalls les gotes diminutes, desfigurant les frases encara no pensades. El frèvol habitatge del buit m'acollirà a l'avenc on no és misteri l'absència de l'eco. Uns amics, per ventura, esprement la memòria, diran que vaig escriure i que vaig estimar. Els vianants incrèduls
consultaran el mòbil i no trobaran rastre del meu pas per la terra. Si no surt en pantalla, res no és veritat. En el passeig d'aniversari, ara fa justament 10 anys, el doctor Joan Beny i la doctora Gemma Rigau, membres de la secció filològica, parlaven de Vallverdú i la llengua. Avui, acompanyats també per la doctora Teresa Cabré, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, i conduïts pel doctor Albert Turull, director dels Serveis Territorials de Cultura de Lleida, ens parlaran de Josep Vallverdú i la llengua i de l'ús de la llengua literària en l'obra de Josep Vallverdú. En acabar la conversa, Josep Vallverdú s'adreçarà a tots vostès amb motiu d'aquesta celebració que el país, amb el govern de la Generalitat, li dedica en aquest seu centenari. Quan vulgueu. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Som molts aquí i arreu del país, començant per algunes de les persones que han parlat al principi de l'acte, per no dir pràcticament totes, que ens declarem obertament vallverdunians. És a dir, que reconeixem en la figura de Josep Vallverdú el mestratge clau, orientador, que ha permès fer d'aquest país, que és una part orgullosa i autocentrada dels nostres països, allò que és, allò que som. Celebrem avui, en la inauguració d'un any que és l'any del centenari, sobretot una fidelitat. I ha estat molt bé que aparegui la paraula fidelitat en aquest fragment del reportatge que hem vist, i no ho sabíem, perquè teníem apuntat això. Celebrem una fidelitat. En reconeixem la figura, en reconeixem l'obra, en reconeixem la transcendència, i per això la celebrem, és clar que sí. Però entre les fidelitats essencials de Josep Vallverdú n'hi ha sobretot una que ho travessa tot, que ho inspira tot, que ho relliga tot. I aquesta és la fidelitat a la llengua. Al país, sí, i a la literatura, naturalment, però un país definit per una llengua i una literatura feta en una llengua. I diria més, feta, en el seu cas, per a una llengua. És per això que avui tenim aquí, acompanyant Josep Vallverdú, tres membres conspicus de la institució que en clau naturalment nacional, allò de Fraga, Maó, l'Alguer i de Salses a Guardamar, vetlla per la llengua, l'Institut d'Estudis Catalans. Tenim al meu costat, i fins al final, en aquest ordre, la doctora Teresa Cabré i Castellví, natural de l'Argentera, al Baix Camp, membre de l'Institut d'Estudis Catalans des del 1989, especialista en lexicologia i en terminologia, va ser presidenta de la secció filològica entre el 2014 i el 2021 i el 2021 justament va deixar la presidència de la secció filològica per esdevenir presidenta de l'Institut, del conjunt de l'Institut, on hi ha, com sabeu, diferents seccions. Si no m'equivoco, la primera presidenta en femení de l'Institut d'Estudis Catalans, una altra fita històrica. Ja és hora. Que ja era hora. Què dius? Que ja era hora. Que ja era hora. Que ja era hora. Molt bona, Gemma. La doctora Gemma Rigau, que és natural de Banyoles, del Pla de l'Estany, és membre també de la secció filològica des de l'any 2002, en va ser vicepresidenta de la secció filològica entre el 2010 i el 2014, en el seu cas és catedràtica de filologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i és especialista en sintaxi, semàntica, en gramàtica. Tenim una de les grans gramàtiques del nostre país, sens dubte. I a l'altre extrem, més lluny de mi i molt a prop de mi, el doctor Joan Beny i Clar, natural de Campos, de Mallorca, professor tanmateix durant molts anys, ara emèrit, de filologia catalana a la Universitat de Barcelona i molt reconegut especialista en dialectologia. Com Josep Vallverdú, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, en el seu cas, de Joan Beny,
Premi d'Honor de les Lletres Catalanes de l'any 2015. Estalvio la resta de mèrits i publicacions curriculars dels aquí presents, només perquè us feu una idea, que avui ens acompanyen per parlar això, de la llengua, de la fidelitat a la llengua, i ho estructurarem, no patiu que no us farem unes ponències, que en seríem perfectament capaços, però ja les farem quan s'escaigui a les jornades. El que farem avui és simplement un diàleg, jo només em faré de conductor, el diàleg entre ells, entorn de 4 o 5 eixos bàsics relacionats amb la llengua. Ara aquí no parlem del conjunt de l'obra de Josep Vallverdú ni la seva transcendència en altres àmbits, tot i que al final tot està vinculat, sinó de la llengua. I un primer element que volia exposar-vos, que volia demanar que parléssiu d'ell, sobretot la doctora Cabré o el doctor Ben també, si voleu, després ja anirem tornant, seria aquella imatge que està molt arrelada i que és molt certa, de Josep Vallverdú com a defensor de la llengua. Parlem d'aquesta fidelitat, però és una fidelitat activa, que és un dels grans defensors de la llengua catalana, Josep Vallverdú. Teresa Cabré. Començo jo. Si vols començar. Moltes gràcies i felicitats per molts anys, Josep, perquè encara que encara no ha arribat el dia exacte del teu aniversari, estem celebrant ja el teu centenari. Parlar de Josep Vallverdú, defensor de la llengua, és relativament fàcil. Jo he extret una frase d'un llibre que apareixerà el mes de maig, La llengua i jo, i en què ell diu una cosa que per mi és la síntesi de la seva actitud en la llengua. Ell diu: he tingut una vida viscuda en plena consciència del valor de la llengua pròpia. I ara vinc, servida tota hora amb la màxima docència i disposició a la brega. Doncs bé, jo em sembla que brega, docència i consciència són les 3 paraules que podrien definir Josep Vallverdú en relació a la defensa de la llengua. Josep Vallverdú ha tingut un caràcter apassionat, encara ho és ara, molt apassionat. Una paraula que a mi m'agrada, que es diu d'ell mateix en aquest mateix llibre, és que entre els seus companys d'universitat ja se'l tenia per un adelerat, paraula bonica, adelerat per la llengua, i ha estat, a més, un home molt persistent, sempre amb els mateixos formats, amb la mateixa modalitat. Josep Vallverdú ha lluitat per la llengua d'una manera molt pràctica, no tant amb les paraules, que també a través de les seves conferències, sinó a través de la seva obra i de la seva intensa activitat amb empreses, suggerint i muntant empreses culturals des del començament que es va posar realment al servei d'aquesta societat, on trobava a faltar al començament, on trobava al començament un desconcert entre 2 llengües en la seva primera formació, i en el moment en què ja es va arrenglerar i va ser conscient de la llengua catalana, emprenent des dels primers anys universitaris revistes com El Temps, que van durar molt efímeres, i ha estat constantment, a través de la docència i dels llocs que ha anat recorregent, ell ha estat un gran emprenedor en favor de la llengua. I en aquestes empreses culturals i en aquesta producció sempre en català és en el que jo baso el que és més important de Vallverdú en relació a la defensa de la llengua. Voleu afegir-hi alguna cosa en aquest mateix punt? I anirem enllaçant els diferents punts, però... Sí, molt de gust. Jo vaig fer la primera coneixença del nostre amic i homenatjat a distància, a través d'un mestre comú que era el doctor Rubió i Balaguer. Jo seguia les classes gairebé de catacumba que imprimia, que ensenyava aleshores com a universitat paral·lela a casa seva, classes de literatura medieval. Quan va saber que jo anava com a professor de francès a l'Institut de Lleida, em va dir: allà trobarà un noi extraordinari que escriu meravelles, i es referia naturalment a Josep Vallverdú. Efectivament, desplaçat
A Lleida, professor a l'institut, vaig comprovar com a testimoni viu la seva prodigiosa i multifacètica activitat a favor de la llengua, de la seva difusió, del seu assentament i el seu coneixement, no solament a Lleida, sinó a tota l'àrea nord-occidental. Ho feia, i bé, a través de conferències, de reunions periòdiques entre intel·lectuals ferits per la llengua. Recordo justament que em va convidar a una d'aquestes reunions on em va dir de parlar del Diccionario Crítico Etimológico de la Lengua Castellana de Coromines. No havia sortit el diccionari etimològic català encara, però aquest tenia un vessant català molt important. I vaig tenir ocasió de donar a conèixer, feia poc que havia sortit el primer volum, les meravelles d'aquesta aportació. I també voldria esmentar un cas concret. Com a professor de francès, ell també de l'institut, recordo que cap als anys 62, devia ser 1962, ell va presentar als alumnes de l'institut una de les seves novel·les. I bé, això, en ple franquisme, presentar una obra en català entre els alumnes de l'Institut de Segon Ensenyament, em sembla que va ser, en fi, una aventura extraordinària. Estem parlant, doctor Beny, d'això, de l'any 60, 60 i pocs, que vau ser uns anys aquí a Lleida. Sí. Josep Vallverdú, per al·lusions, quins records... Sí, però això és una cosa de més ençà. La consciència de la llengua la vaig tenir de molt petit, sobretot perquè m'agradava sentir-la i sobretot sentir les expressions pintoresques de la llengua, allò que jo dic l'expressivitat de la llengua. Diu que a 4 anys, a l'hort, amb el padrí, que descavava patates, jo vaig dir, oh padrí, quin bé de Déu de patates. I això un nen de 4 anys no ho diu, però ho havia sentit i em va fer molta gràcia. Quin bé de Déu. Vaig pensar, per què s'ha de dir un munt si es pot dir un bé de Déu? Bé, però també al mateix temps, en aquella Lleida dels anys 30, jo m'adonava que hi havia una gent, com el meu pare i com jo, que podien parlar en català i en castellà, que podíem llegir en català i castellà. Jo tenia el Patufet, però també mirava altres revistes. En canvi, hi havia uns senyors que només parlaven castellà i no sabien parlar català. Alguns l'entenien. Ara no se sent, això. Ara? No. Aprofito per afegir que ho volia fer. Aquest pessic no fa bondat. Hi havia uns senyors, doncs, se sent ara, hi havia uns senyors que no entenien el català i manaven. Eren els que manaven. I va crear una mena de distorsió. No ho acabava d'entendre, això. Després sí, ho he entès. Si se'n sent des d'aquí, sí? Ara sí. Tornem a funcionar. Ah, molt bé. Des de dins ho han arreglat. Volia afegir-hi l'apunt biogràfic, que em sembla que és rellevant parlant d'això, que la formació de filòleg de Josep Vallverdú és en filologia clàssica. La doctora Rigau volia afegir-hi alguna cosa. M'ha dit. Sí? Se'm sent? Sí. Que jo també penso que és defensor de la llengua, un gran defensor, perquè se l'estima, això que ens deia ara, perquè de petit ja hi estava interessat, perquè se l'estima i perquè, a més, el fa patir. Jo recordo quan vam acabar el passeig que vam fer a l'Institut d'Estudis Catalans, ara fa 10 anys,
i tant de bo d'aquí 10 anys hi podem tornar, tots plegats, doncs ens vas acabar dient que per tu la llengua era com una germana gran, i vas dir robusta i amatent, que m'ajuda a ser com soc, o sigui, la veus com la teva còmplice. Però després, d'altra banda, també veiem que, per exemple, a Pa de Forment acabes l'últim vers dient que les llengües no reneixen, que les llengües moren per desamor, per estultícia i per oblit, i això et fa patir. És per això que la defensa. Les llengües moren per desídia, per estultícia, per covardia, i realment això fa patir. I no reneixen. I no reneixen. Les llengües, si desapareixen, i en desapareixen unes quantes al món, després no reneixen. Per consegüent, una llengua no és que, tant si és moribunda com si només està una mica malalta, s'hi ha de tenir molta cura, s'hi ha d'estar molt a sobre. Durant molts anys, abans s'ha esmentat, em sembla que era la comissària que ho ha tret a col·lació, Josep Vallverdú, per a altres afers, per a altres negocis, diguem-ho, va ser, com a referent de país, del conjunt del país, l'home de Lleida. Doncs en el seu moment també va ser l'home de Lleida, o l'home de Ponent, o l'home del català nord-occidental a la secció filològica. Abans ho comentàvem, i segurament va ser l'any 1991 que Josep Vallverdú va ingressar com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans, a la secció filològica, lògicament, i va ser el primer membre d'aquesta secció filològica, doncs això, procedent de les terres occidentals de Catalunya. Anys més endavant s'hi va sumar el que és l'actual delegat de l'Institut a Lleida, el professor Ramon Sistac, i després n'han vingut d'altres, però durant anys Josep Vallverdú va ser el referent. Clar, ja hi éreu abans, si més no la doctora Cabré i el doctor Beny a l'Institut, la doctora Rigau devia ser poc després. Com recordeu aquells moments i quina valoració feu del paper dels anys que Josep Vallverdú va poder ser present a l'Institut, i després el Josep Vallverdú també dirà la seva. Doncs en un moment determinat, la secció filològica va fer... Sí, és que el de l'esparadrap no ha funcionat. Sí. No m'acaba... Doncs, sí, ara així? Que en un moment determinat la secció filològica va reprendre, diguem-ne, la reflexió sobre els documents i els criteris en què es basava a l'hora de l'elecció de membres, i aleshores un dels temes que van quedar damunt de la taula i que va assumir tothom en aquell moment va ser que la secció filològica, abans de replantejar-se l'expertesa des del punt de vista de les especialitats o de les professions de membres futurs de la secció filològica, el que havia d'assegurar era que hi hagués representants de tot el territori de llengua i cultura catalanes. Si efectivament volíem continuar sent la representació, l'entitat normativa per a tots els països catalans, que en el cas de la llengua era evident perquè l'obra de Fabra, ampliada després per Francesc de Borja Moll i per Sanchis Guarner, havia fet que fos reconegut l'Institut per tot aquest ampli territori, molt més enllà del que podia ser a la seva creació política, que va ser una creació des del Principat, des de la Diputació de Barcelona. Per tant, si s'havia realment de complir aquest mandat i aquesta representació àmplia, hi havia d'haver membres que representessin tots els parlars i, per tant, totes les zones del dia. I així es va posar com a punt prioritari, que encara avui és vigent, que abans de considerar el perfil de qualsevol plaça, el primer que s'havia de fer era la revisió que totes les zones i sobretot tots els parlars hi estiguessin representats. I així va entrar Josep Vallverdú, també pel prestigi de la seva obra, per la seva representativitat en el món de la literatura catalana, però també perquè ell podia representar totes aquestes terres que jo en diria de Ponent, totes les terres de Ponent que en Albert Turull n'ha dit el territori occidental de Catalunya, i Josep Vallverdú realment la representava. I va entrar en un moment que era clau, perquè va entrar l'any 91,
i va ser emèrit el 93 i l'any 95 es va publicar el primer diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè abans teníem un diccionari que s'havia fet a l'Institut d'Estudis Catalans, però sota l'autoria de Pompeu Fabra. I va ser precisament en la confecció d'aquest diccionari quan es volia una representació del lèxic dels grans parlars de tot el territori en què Josep Vallverdú va fer una aportació cabdal entrant o fent entrar o defensant per a l'entrada al diccionari aquelles paraules que realment eren representatives de tot l'àmbit ponentí. Volies afegir alguna cosa ja? Em sembla que pots parlar directament al micròfon, eh? Sí, molt bé. Doncs, en aquell moment vaig entrar a l'institut en qualitat de literat, és a dir, van entrar 4 escriptors, perquè era tradició de l'institut que hi hagués sempre escriptors. No només filòlegs, sinó escriptors que, evidentment, eren filòlegs a la seva manera, però valien per la seva aportació literària. Esclar, la llengua és escrita i és parlada. I aleshores vam entrar de cop 4 escriptors. Maria Àngels Anglada, Carles Miralles, un servidor i el traductor. I en Jordi Sarsaredes, exactament. Tots 4, alhora. I d'ells 3 proveníem de clàssiques, per cert. El Sarsaredes provenia de l'Institut francès i de totes aquelles coses que havia fet. Va ser molt interessant trobar-nos a dins de l'Institut. Jo, naturalment, vaig aportar filològicament el que podia, que era poc perquè jo vaig estudiar la carrera fa molts anys, de l'any 41, 1941 al 45. I la filologia d'aleshores no era la filologia d'ara, és a dir, s'havia fet un salt enorme, s'havia passat per una sèrie d'escoles i una sèrie de transformacions de la manera de plantejar l'estudi de la llengua. I per tant jo poca cosa podia afegir i aviat em vaig adonar que quedava com a retardat, com el vagó de cua, perquè ells manejaven i fins i tot una nomenclatura que em costava molt d'agafar. I per tant em vaig quedar en el meu paper d'escriptor, vigilant, atent de la llengua, produint i escrivint molt i fent també ninotets que passaven de l'una a l'altra durant les reunions. Si em permeteu, enllaçarem aquest punt amb el següent, perquè ja el temps va corrent i tenim poc temps. El següent tenia molt a veure, que era que poguéssim parlar una mica sobre el model de llengua de Josep Vallverdú com a escriptor. És evident l'aportació doncs, de Josep Vallverdú a la llengua, també des de la secció filològica, però és evident que la principal aportació de Josep Vallverdú és en tant que escriptor de tots els gèneres haguts i per haver, com ja s'ha posat de manifest. Això és un tema que l'heu estudiat també, si vol intervenir-hi, la doctora Rigau i el doctor Beny, molt breument. Sí. És un tema realment apassionant aquest, perquè llegint l'obra literària de Josep Vallverdú crida l'atenció la unitat lèxica, gramatical, que utilitza en aquest model de llengua. És el sermo nobilis dels antics, no? I això és el que feia Màrius Torres, per exemple, també. No hi ha cap element de tipus local que guaiti en l'obra poètica del gran poeta lleidatà. Bé, però cal dir que en un tipus de llengua no de gran altura literària, etc., sinó on deixa anar una referència al món infantil, per exemple, o bé dins la correspondència, aleshores s'esmunyeixen alguns dialectalismes que Verdaguer deia mots paregívols, que em sembla un substitut bonic per evitar aquest mot dialectalisme que està una mica desacreditat. I aleshores allí, per exemple, les proses de Ponent fa observacions més aviat metalingüístiques. No insereix aquells elements dins la narració. Per exemple, diu l'aviram, la faram, que en diuen aquí, o de la carn del caragol, aquí en diem el peix.
quan havíem d'intervenir, en Josep va dir: i tu, parlaràs de peixos, de peixets? Dic, parlaré d'un peix, però que no té res a veure amb l'animal marí. Peix és un derivat de peixí, peixa, peixar, etc., que és l'alimentació, la carn, que és el que es troba justament en el caragol. Però, més àmpliament, apareix aquesta atenció cap als elements més locals, més propis, com són l'epistolari. Hi ha un epistolari magnífic, Viladot Vallverdú, publicat per Joan Ramon Vallmasquí, de professor d'aquesta universitat, o bé a les cartes o als correus electrònics que ens intercanviem algunes vegades, on apareixen mots clarament nord-occidentals, com la carrasca per l'alzina, la panistra per la cistella, la boliaina, un mot preciós per papallona. Tinc un amic músic que un dia li vaig dir: hauries de fer una composició amb aquest títol, la boliaina, i sembla que la veus volar, la papallona. Bé, o bé capitomba per tombarella, l'esmorià per la ratapinyada, i fins i tot en sintaxi. Hi ha algun element sintàctic que posa en relleu la personalitat creativa del català nord-occidental, que és aquest exemple. Em diu una carta que finalitza així: recordaràs-te de mi. És a dir, un futur amb inversió del pronom que té un valor d'imperatiu. Això és únicament propi del català nord-occidental. I bé, han d'exhibir alguna vegada aquesta particularitat i sentir-nos-en orgullosos, com un està orgullós de la Sagrada Família, doncs d'una paraula, unes paraules que són pròpies, només les diuen els parlants d'aquesta àrea. I a més, cal dir que són paraules aquestes aromàtiques que se confonen amb el paisatge, com els productes de proximitat que portem al cor i que estan tenyides de sentiment. Afegim-hi encara eufemismes propis d'aquesta llengua col·loquial, com codony per cony, o punyefla per punyeta, etc. I això deu ser un heretatge dels noucentistes, segurament, per evitar aquests mots tan directes, no? O onomatopeies, que a vegades no figuren al diccionari, que haurem de veure si les introduïm. L'ànec fa cuà, cuà, no hi figura al diccionari, li haurem de posar. O el mosquit, quan pica, fa zas, escrit en dues esses, molt bé. O el pingüí, imitar el moviment del pingüí dient zumba, zamba, zumba, zamba. Preciós, preciós. Se'ns acaba el temps, doctor Beny, però voldria que fes una última intervenció. És meravellós el que esteu dient, també. Una última intervenció de la doctora Rigau, sí que ens... Home, ara em sap greu. No, però vaja, lligarà el que diré amb el que acaba de dir el doctor Beny. A veure, la pregunta és com s'ho fa Josep Vallverdú per aconseguir descriure per lectors de totes les edats dels països catalans. I ho dèiem l'altre dia per telèfon amb la Maria Teresa. Doncs ho fa buscant l'equilibri entre la qualitat lingüística i l'adequació al registre. I amb això, sigui en poesia, sigui en assaig, sigui en narracions per adults, sigui en narracions per joves o infants, aconsegueix sempre el to just. I això és el que té mèrit. Aconsegueix precisió lèxica, que a vegades serà amb mots locals, però, com diria el seu estudiós Eloi, mai, mai, mai amb un ruralisme ultrancer, i ho aconsegueix amb una sintaxi que no és recargolada, que no la vol barroca, però que no és simple o senzilla, és clara, perquè de simple, quan te la mires bé, no en té res. Ell ens diu que sempre ha escrit així, que escriu tan bé ara com quan tenia 30 anys, igual. I realment, és veritat, vas mirant les obres i sempre hi ha la mateixa fórmula que Indivili la boira ens dones. Ens dius que ho aconsegueixes amb fidelitat a la riquesa de la llengua
i amb un cert ritme sintàctic i amb una dosi d'humor. Ara, quan dius fidelitat a la riquesa de la llengua, també de seguida dius, a veure com ho dius, no esclavitzadora, és a dir, flexible. És a dir, que si la llengua no li dona el mot que ell vol, el crea. I, per tant, estira el lector, perquè li fa entendre una paraula que abans no tenia, estira la llengua perquè li ofereix un mot que era possible però que no el té. Tinc temps de posar un exemple que m'agrada molt? Un exemple. Un exemple. A veure, com és aquella obra del Colom sabrut i el llangardaix coabert, el Colom explica en el llangardaix que s'ho ha passat molt malament intentant sortir d'unes golfes on va anar a parar, i no sap com hi va anar a parar, perquè l'única finestra que hi havia era molt i molt alta i encara era petita. I per aconseguir sortir va haver de fer un esforç sobrecolomí. Esclar, un colom no pot fer un esforç sobrehumà. Clar, pot fer un esforç sobrecolomí. Tenim una paraula que abans no teníem. Acaba de veure. Bé, realment hem sobrepassat el temps que teníem, però ja veieu que és un tast del que pot donar de si parlar de la llengua de Josep Vallverdú i les aportacions de Josep Vallverdú a la llengua. Jo crec que això ho podrem ampliar molt a les jornades de l'Institut d'Estudis Catalans de la Universitat de Lleida, a les quals esteu emplaçats a venir, però sabem que tenim una última intervenció. No, jo us vull donar les gràcies a tots perquè ara m'adono que seré un clàssic sense voler. Què serà? Què serà? Un clàssic. Un clàssic. Sense voler. Molt bé, doncs ens va dir un ocellet que es diu Vidal Huguet, que en Josep Vallverdú tenia preparada una última intervenció, unes paraules, que ara és el moment. Moltes gràcies a tots per les vostres intervencions. No cal res. Bon dia, bon any. Un plaer trobar-me a Lleida en aquesta mena de nova naixença que és l'inici de l'any batejat amb el meu nom. Gràcies de cor a les autoritats, família, amigues i amics, entre els quals un de molt valuós havia de venir perquè són 70 anys de fidelitat i ahir a 7:15 del vespre em va telefonar que no podia. Jordi Pujol i Soler. Una llarga vida és una total casualitat. El cronista Gaziel, que vaig conèixer bé, es considerava vell tot just passats els 60 anys. Deia i repetia que del projecte ideal del nostre futur, que ens fem de joves, o sigui, allò que ens proposem en arribar vells, el 20% és resultat d'aquell programa i de la nostra previsió, però que el 80% restant és únicament producte de l'atzar. També Josep Pla deia: hom arriba a vell per pura i pelada casualitat. I parlava de casualitat, com hauria pogut dir, aventura. Dic tot això perquè la circumstància present, la d'una plataforma llarga d'anys, no té avui cap relleu extraordinari. Cada 10 anys es duplica, es multiplica per 2 el nombre de persones centenàries. Se'n moren, esclar, però el saldo és positiu. Pobra seguretat social. Pensant-ho bé, una vida llarga és un enorme magatzem de vivències i una acumulació de records que fan de la memòria un mosaic sense fi, una pel·lícula, una sèrie, si voleu, i més si conserves activa aquella memòria. Enguany apareixerà el 4º volum de la meva autobiografia, que comprèn poc més de 50 anys, des de 1970 fins a mitjan 2022. L'he escrit amb esgarrifances. Dins d'aquests 50 anys han passat fets de rellevant importància i gravetat. El final d'un règim espanyol que havia durat
40 anys. Una transició tramposa. Moltes guerres amb conseqüències avui i arreu. El final de la URSS, Txernòbil, les Torres Bessones, la imparable immigració, la fam multiplicada, el que en diuen procés català, la pandèmia, Ucraïna, i cadascú se sap els canvis que ha sofert personalment i en la família. De tot hauríem de treure les foscors i quedar-nos amb la llum, si volem sobreviure espiritualment. Us llegeixo el final del dietari de què parlava. El dietari porta per títol Mosaic de tardor i relata centenars d'escenes viscudes o presenciades, amb els desficis i els desànims, els colors i les ombres, els encerts i els errors, els perills i les bonances, les esperances fallides i els beneficis inesperats, les malalties i les morts, les sorpreses i les atonies. Crec de debò que em calia evocar tants esdeveniments col·lectius i personals. Em sento així més compatriota dels de la meva terra. Descriure els ritmes íntims, ara plàcids, ara violents, és com renéixer. Tantes persones estimades que el vent s'ha endut com fulles fràgils, repetidament colpint-me l'ànima, em certifiquen la tenuïtat de la vida i alhora la seva pervivència. Els amics d'infantesa, tots desapareguts, haver presenciat, assimilat una guerra civil de bombes, orfes i vídues, una postguerra de fam, els només 18 anys que vaig poder gaudir de la mare, els 33 del pare, els 60 viscuts amb la Isabel, els 70 que té el meu fill Eloi, els 10 anys ben obrats amb l'Antonieta, els quasi 100 dels meus ossos. Tot aquest teixit d'anys i d'amors i dolors pesa amb la suau gravetat d'un núvol si fas una enèrgica ratlla sobre les negrors i conserves frescos els colors dels records positius. Tingueu ben present que al capdavall de la jornada, al vostre, al meu armari, només hi han de quedar afectes i esperances. Com més forts siguin els afectes, més prop estaran de fer-se realitat les esperances. Res més, que l'atzar ho sigui per aquí.
A continuació, passem de les paraules de l'escriptor a escoltar alguns fragments de la seva obra. Anton Not Reig, filòleg i Euragaia, músic i cantant, ens presentaran a continuació una tria de textos de Josep Vallverdú en 3 gèneres. En primer lloc, escoltarem un fragment del 8è Nan, la darrera novel·la de l'autor, que s'emmarca en la literatura per joves, una literatura, la infantil i juvenil, que a l'autor li agrada de qualificar de majoritària. Després, el protagonisme serà per un dels seus llibres més personals, Indíbil i la boira, obra amb la qual va quedar finalista del Premi Josep Pla l'any 1982, i un dels títols al qual l'autor té una estima més especial. El fragment que escoltarem és del capítol Enllà de la mar, encara a casa. L'espectacle es clourà amb una selecció de poemes molt breus, perquè la poesia és el vessant creatiu que ha prioritzat l'homenatjat en aquests darrers anys i aquesta tria de poemes constitueix un petit tast de l'espectacle Versos de boira i aigua que tots dos intèrprets han preparat i que ofereixen per la celebració del seu centenari, Anton i Eura. No podeu imaginar la festassa que van fer els nans quan la nena Blanca va arribar al bell mig de l'esplanada. Crits de joia. Tots els nans i nanes volien tocar la vora del vestit de la nena Blanca. Però si no és una nena. Ha crescut tant que tenim entre nosaltres una gegantona d'allò més eixerida. A l'hora de fer música, cantaven amb les veuetes primes. A la nena més bufona, gegantona, li darem el de primera amb la cullera, amb elles garrapinyades apalades i confits per llepar-se'n els dits. Van cantar i ballar fins ben entrada la matinada. Els nans van acompanyar la noia fins a la casa que havia ocupat temps enrere l'Ardit i la hi van instal·lar. Estaràs bé, veuràs, no et faltarà res de res, ets la nostra princesa. Ja no ets la nena Blanca, t'hem de canviar el nom. Abans que tu, va viure entre nosaltres el nen, però quan va créixer calia canviar-li el nom. Un xicot cepat i decidit no podia obeir al nom de nen. Així doncs, li vam dir Ardit. Quin nom més bonic? Era Blanca. Sempre ho havia estat. I entre tots els nans van acordar que d'ara endavant res de nena. Li dirien només Blanca. Enllà de la mar, encara a casa. És curiós el que passa amb l'Alguer. Tothom ha après que és una ciutat de l'illa de Sardenya, on el català es conserva. I prou. La gent no passa d'ací. Ningú no sol traslladar la curiositat més enllà. No manifesta el desig de visitar el lloc, on no arriba a fer-se una idea ni llunyana de com és, ni de què representa que una sola ciutat a una illa gran a 800 quilòmetres conservi el nostre idioma. A les nostres escoles, els nens aprenen a recitar. Es parla a la Catalunya peninsular, al Rosselló, a Andorra, a la Franja d'Aragó, a les Balears i al Regne de València i a la ciutat sarda de l'Alguer. Nosaltres hi aniríem. Una mica per deformació, vaig començar a agafar els mapes i estudiar la cosa. Bosc
que en coses amagades foreu sempre bon padrí. Guardeu-nos de maltempsades, gloriós en clandestí. Dictat d'abril. Si deixes aprimar l'amor, se't faran feixucs els dies i les hores. Et fiblarà el corcó de la covardia d'haver triat una egoista orfanesa, d'haver tancat el més vell finestró, ofegant, agracient la llum. Un cop afeblit l'amor, començarà un romiatge sense orient. Llavors, en miralls o en gorgs profuns, dansarà fantasmal el teu rostre, nosa de tu, esperit balder, agrós i enfredorit. Ressec i desvalgut, sense saó ni saba. Carregat sols de basarda, sabràs com n'és d'eixorca la soledat. I esgarrifoses la buidor i la tenebra. No deixis que l'amor s'aprimi. No tinc veu per proclamar el goig de la meva vida. Pobre de mi, no tinc mots que si en tingués cridaria. Si mots tingués cridaria que el meu món només ets tu, que el nostre amor és segur i no té fi ni té mida. No tinc veu per proclamar el goig de la meva vida, que el nostre amor és segur i no té fi ni té mida. De rosset de sucre candi pujarem als cavallets. Serem infants astronautes a bord de sengles coets. Després de 7 o 8 voltes saltarem cap a l'espai, on els petons i abraçades diu que no s'acaben mai. Pujarem als cavallets. Serem infants astronautes a bord de sengles coets. L'armari. Cada camí que obria l'armari dels meus dies el trobava curull de coses bones. Objectes i projectes, afectes, recompenses, com satisfeien vanitat i urc. Calgué fer més espai per a ficar-hi nous estadants i vaig enretirar les recompenses, fum i boira. Al seu lloc no gosava encabir res, sempre esperava quelcom de nou i engrescador. Arribaren, per fi, amatents a omplir el buit, un grapat d'esperances. Els anys no perdonaren. Tocà el torn als objectes, que també anaren a la brossa. L'armari va buidar-se encara més en suprimir-s'hi projectes que no acompliria. I avui ja no m'hi resten objectes, recompenses ni projectes. Només hi hostatjo afectes i esperances. I ara és ple de debò l'armari dels meus dies. Amb mi mateix. Quan estaràs sol, seràs tot teu. Leonardo ho deia com una veritat. Quin goig ser l'univers amb tu mateix. He sortit als afores matí de diumenge, s'obria el decorat
dels arbres en rebrot, nai na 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 nai nai na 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 nai nai na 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 nai nai na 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 nai nai na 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 m'atreien o la papallona ai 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 o la sargantana. Ara la tórtora, més enllà la garça, l'alfalsà esquitxat de roselles i el xerric d'un insecte invisible, el vol silenciós de la cigonya i em delia per tenir lloc en aquell concert. La terra imposada la gran fraternitat del vent, de la saba, de la sang. Tots eren germans meus, com la formiga que em feia pessigolles al turmell. Que n'hi hagi. Que n'hi hagi. Que n'hi hagi. Sense brasa. No hi ha flama. Sense flama. No hi ha llum. Sense llum. No hi ha florida. Sense flor. No hi ha perfum. Que n'hi hagi. Que n'hi hagi. Moltes gràcies, Antoni Eura. Per cloure l'acte pren la paraula l'honorable senyora Natàlia Garriga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Molt bon dia a tothom. És un plaer ser avui a Lleida donant el tret de sortida a l'any Josep Vallverdú. I és molt emocionant viure un dia com el d'avui al seu costat, amb la seva ciutat natal entregada a la causa i amb un acte tan bonic com aquest. Comparteixo tot el que han dit les persones que m'han precedit i us agraeixo aquesta meravellosa taula que hem pogut escoltar en aquests moments. Pel Departament de Cultura, pel Govern de Catalunya i per tot el país, és un honor poder celebrar un aniversari tan especial com aquest. L'any Vallverdú que avui comença ha de servir per difondre la seva obra, perquè se segueixi mantenint viva i perquè sigui homenatjat, conegut i llegit. Però volem homenatjar, fer conèixer i fer llegir el Vallverdú complet. I amb això vull dir que hem de reconèixer la seva excel·lència en el gènere testimonial, des de la biografia més íntima i familiar, passant pels dietaris, la crònica de viatge, la memòria i el retrat literari, i també amb la poesia, perquè en els darrers anys s'hi ha dedicat especialment. Ara bé, és innegable la importància de Vallverdú en la literatura infantil i juvenil. La seva figura és important en la creació de nous lectors. I gràcies a la seva obra, la narrativa juvenil, a partir dels anys 60, va iniciar un camí cap a una certa normalitat. L'edició de llibres per nois i noies es va començar a fer més abundant i variada i es va intentar recuperar des de l'escola la pedagogia perduda de crear lectors en llengua catalana, un objectiu que avui encara perseguim. Per això, des del Govern estem treballant en el Pla Nacional del Llibre i la Lectura, que pretén aconseguir més lectors, més habituals i en català. I és un bon exemple de la feina conjunta entre els departaments d'Educació i de Cultura amb la Institució de les Lletres Catalanes al capdavant. Espero que molts d'aquests lectors puguin gaudir de l'obra de Josep Vallverdú. M'ha agradat molt la cita que l'Àngels Bassas a l'inici ha destacat, què és el que va impulsar Josep Vallverdú a escriure.
Celebro que durant tota la vida hagi sentit aquest rau-rau inexplicable. Em fa molt feliç, evidentment com a consellera, però sobretot com a lectora. Gràcies per la teva lluita constant i discreta a favor de la llengua i la literatura catalanes. Estic convençuda del tot que aquest any ens desbordarà, perquè farem un bé de Déu d'actes. Desitjo que gaudiu, que gaudim, però sobretot que gaudeixis d'aquest any Josep Vallverdú. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera. Bé, doncs fins aquí l'acte d'obertura d'aquest any Josep Vallverdú, que avui obrim de manera oficial i que ja està desbordant d'actes, d'iniciatives per celebrar l'obra i la figura de l'autor i, per tant, per reivindicar i difondre literatura. Ha estat un plaer per mi acompanyar-los, que tinguin un bon diumenge i que l'any tingui un bon recorregut. Moltes gràcies. Enhorabona.